Soroll, pólvora, juntar-nos al voltant d'una taula, esmorzar, dinar o simplement fartar i fer el nostre arròs al forn en cassola de fang, perquè sap millor. Tal volta són eixes xicotetes i a la vegada grans coses que ens fan singulars. Pirotècnies, gastronomia i arrels van sempre de la mà, allà on hi ha una festa, al nostre poble. Pepe, Julián i Sergio són qui treballen per la nostra identitat. Pepe va néixer envoltant d'una família de 3 generacions de coeters que han sentit la pólvora amb la mateixa dedicació que la treballen. Julián treballa a la cuina, és la seva gran passió. Un treball que li permet reinventar-se dia a dia i a la vegada continuant elaborant eixes receptes que feien les nostres iaies a cada casa. Per contra, Sergio lluita a contratemps per preservar i quasi recuperar la feina amb el fang. Adaptar-se als nous temps ha estat el tret característic de tots tres, ajudant a que les nostres senyes d'identitat perduren fins als nostres dies.